escollit el fragment d'una pel·lícula que es diu Moxie, que és de Netflix, que la van treure no sé si fa un any, i és un fragment en el que surten com en una classe, com un dia a dia, i la nena ve amb tirants. I com en aquest institut, a l'entrar a l'escola, els primers dies d'escola, fan com una llista de totes les dones i posen al costat la que té més curves, la que no, saps? I fan com tot això. I ella era com la que tenia més pit. Llavors, quan ella surt amb tirants, es nota més que quan no porten tirants. I també hi havia nenes que també portaven tirants aquell dia. Llavors, el professor li va dir a la noia que tenia més pits que si podia anar a direcció a posar-se una jaqueta o alguna cosa, que li donessin alguna cosa. I li va semblar com molt malament i llavors va dir que no tenia sentit perquè altres també portaven tirants. Llavors, una nena de la classe també va dir a mi també em sembla malament, no sé per què li feu fer això. Llavors es veu com el professor es comença a posar molt nerviós, que no sap què fer, diu, bueno, però posa't la jaqueta. I llavors ve com la directora i com que comença a discutir i tal, i al final la nena acaba portant la jaqueta. Però com que ho tenen gravat, la pel·lícula és com que són reivindicacions i es queixen i tal. Llavors, com que ho tenen gravat, altra gent també les poden apoyar. Al final, cadascú té el cos que té i decideix ell com es vol vestir, o ella, o el que sigui. En plan, cadascú decideix com vesteix i com va cada dia, i que si un dia ensenyes més ombro o menys, tampoc ningú t'ha de cridar l'atenció per dir no pots portar això, saps? Al final és com tu decideixes el que vols portar. Ens ha interessat que el fet que altres companyes de classe també s'hagin aixecat i hagin dit en plan, no tens raó, això està malament, i sí, com que comencem a fer més pel·lis i més coses que involucrin tots els sentiments que acabem sentint les dones en aquests moments, al final, com que tothom s'involucra més.